A l'arribada de l'estiu, la nostra alimentació canvia. Necessitam aliments més frescs i rics en aigua. Aquesta amanida de quinoa, en cindri, és una opció ideal pels dies més calorosos. Ingredients: 100 grams de quinoa, una tomàtiga, un preu verd, un bol de brots d'enciam, un bol de cindri trossejada, mix de fruits secs i una llimona. Cuina la quinoa seguint les instruccions del seu paquet. Mescla la quinoa amb la tomàtiga i el preva, prèviament trossejats, i afegir-li el suc de llimona. Muntar l'amanida. A un costat, la quinoa amb els vegetals. A l'altre costat, el brots i la cindri. Finalment, posarem el mix de fruits secs. Trempar amb una llimona i oli d'oliva. Anima't amb aquesta recepta super refrescant.